Hola, hola, aquí Esterlina, i com suposo que ja tots sabreu, s'acosta Sant Jordi, un dia preciós on, tal i com mana la tradició, és dia de regalar roses i llibres d'aquells que us importen. Però si aquest Sant Jordi voleu quedar com uns reis amb les vostres estimades sense aixecar-vos a les 6 del matí per anar a buscar la roseta, us agradaran aquestes fantàstiques roses comestibles. El primer que farem són aquestes divertides roses de xutxes. Estan molt bones i són molt senzilletes de fer. Per fer-les necessitarem llengües de color vermell per a les roses i verdes si volem fer alguna fulla. També alguns palets de broqueta. El primer que farem són les fulles. Només heu de tallar 2 trossets punxeguts com aquests i clavar-los a la broqueta. Roses, el que farem és agafar una llengua vermella i començant per una punta, la cargolarem fent un petit con que farà de centre. Després, tot es basa en girar i ajuntar. Girar i ajuntar. Girar i ajuntar. Aneu girant la rosa a mesura que avanceu i cargoleu tota la llengua. Oi que és senzill? Quan hagueu acabat, l'altre extrem el doblegarem cap en sota, tapant el centre de la rosa i la punxarem així al pal de la broqueta. Col·loqueu bé les fulles i voilà, ja està! També les podeu punxar en vertical perquè quedin mirant cap a vosaltres. Una bonica manera de presentar-les és totes juntes en un ram, així queda molt guai. I bé, ara toquen les meves preferides, aquestes delicioses roses de maduixes. Són supermones i a més estan boníssimes. Per a fer-les necessitarem també palets de broquetes, un gabinet sense serra i, per descomptat, maduixes. Començarem clavant les maduixes al pal i així després ja no cal tocar-les. El principi d'aquestes roses és fer fines llesquetes al voltant de la rosa sense arribar a tallar-les i corbant amb el mateix gabinet la part de dalt, tal i com esteu veient. Com queden millor és fent 4 pètals a la base i a partir d'aquí anar intercalant cada 2 pètals un pètal més petit a la línia de sobre. A la part de dalt feu 2 petits tallets perpendiculars per donar-hi textura i tatxan! Ja teniu les roses de maduixes! Corbeu amb cura les puntes dels pètals i quedaran precioses. Una manera de presentar-les és posant sucre dins una tassa i clavar-hi les maduixes. Podeu també decorar la tassa per fer-la més festiva i de Sant Jordi. Aquestes roses us les podeu menjar o bé amb sucre o amb una miqueta de nata. I tarà! Ja teniu una bonica i original manera de començar bé el dia. Ah, però no us oblideu de la rosa igualment, segur que serà benvinguda. Que passeu tots un fantàstic dia de Sant Jordi i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!